Bon dia. Bon dia, bon dia. Estem aquí amb en Pitu, que és el camioner, que ens porta el camió d'Espai Tir amb tots els patins, que sort tenim d'ell, perquè si no, com ens ho faríem? Com estàs, Pitu? Molt bé, molt bé. Com ha anat aquesta descàrrega? Molt bé, el viatge molt bé. Sí? Molt poca calor aquí, fa fresqueta. Molt poca calor. Hem dormit molt bé, hem dormit, està fresquet. Home, et ve que màniga curta per això, no? Home, és que ara el descarregar... T'ha agafat allò que sues, no? Entra un en calor. Entra un en calor. I el viatge va anar bé? No va haver cap cosa... Molt bé, cap problema. Cap problema de res? Vas trobar fàcilment? Estupendo, sí, molt fàcilment. Tot estupendo, molt bé. Vam arribar al puesto perfectament. I content de ser aquí. Hi havies estat ja abans? O és el primer cop? No, aquí sí, però una miqueta més avall, al Twins. Un club que hi ha més avall que es diu Twins, i una altra vegada a Holanda. Vale. I la primera vegada que estic aquí. D'acord, i et quedes també fins nosaltres, fins al dia 31. Ja en tornarem més de vegades, si Déu vol. Perfecte, doncs. Desitgem que la teva estada aquí sigui bona. T'ho passis molt bé, d'acord? Molt bé. Vinga. Sobretot en aquest sol que tenim, eh? Exacte, un sol aquí impressionant, sí. Una cosa... Ara aniré a prendre el sol, per posar el moreno. Això mateix. Vinga, doncs. Adéu, gràcies. Adéu.